Un espai obert als ciutadans. Desnivells que conformen nous espais a distintes altures. Un edifici accessible, sostenible i amb personalitat pròpia. Una construcció del segle XXI concebuda per a la nostra ciutat. Torrent és una gran ciutat i dins de ben poc serà també ciutat universitària. L'alcaldessa de Torrent, Maria José Català, i el rector de la Universitat Catòlica de València Sant Vicent Màrtir, Alfredo Peris, han sigut els encarregats de col·locar simbòlicament la primera pedra d'unes obres que ja es van iniciar el passat mes d'agost. I és que les obres avancen a bon ritme, ja que la intenció és que el campus de Torrent obri a les seues portes el curs 2011-2012. En un primer moment s'impartirà el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, però avui ja s'ha anunciat que s'ofertaran noves titulacions en un futur. L'alcaldessa s'ha mostrat molt satisfeta per la instal·lació d'este campus a la ciutat. L'estatus de gran ciutat no és una fulla en blanc, precisament. L'estatus de gran ciutat implica aspirar a tot el que Torrent pot, que és tot perquè no podem pensar en ningú moment que Torrent té limitacions. Torrent és una ciutat que no té ninguna limitació i no podem nosaltres autolimitar-se. No podem pensar que no som una ciutat que no mereix un campus universitari. No podem pensar que som una ciutat que no mereix qualsevol tipus d'iniciativa, ja siga pública o privada, que generi empleu en el nostre poble. No podem pensar que no devem oferir a les famílies la llibertat de triar on volen que s'eduquen i se formen els seus fills. Des del primer moment, Maria José Torrent pot comptar amb nosaltres per a tot. Pot comptar amb nosaltres per a que les empreses que treballen en l'obra o les persones que siguin contratades en l'obra siguin al màxim de persones de Torrent. Pot comptar amb nosaltres per a fer convenis de col·laboració i que nasquen beques per a estudiants. Pot comptar amb nosaltres per a que l'arquitectura del centre, l'arquitectura del campus, sigui una arquitectura que millore l'entrada del teu poble. Torrent pot comptar amb nosaltres. Qui diria que no a d'això? Ningú. Ningú pot limitar Torrent. Ningú pot pensar que Torrent no mereix una universitat. En l'any 97 se tingué l'oportunitat. En l'any 97 n'hi havia una altra forma de pensar sobre Torrent. Jo vos dic que la meva forma de pensar és que Torrent ho mereix tot. I pense que les persones de Torrent mereixen viure en la millor ciutat de la Comunitat Valenciana. Pensar tots els dies que viuen en una gran ciutat, que fa tots els dies projectes per a les persones. Així, a partir del pròxim curs escolar, Torrent, a més d'una gran ciutat, serà també ciutat universitària. Claro, porque además el pabellón de deportes, la que es la parte de arriba, es como una parte pública. Pública, y esto fijaros que es una grada donde la gente se sienta, los estudiantes, pues ve, tal.